Molt bé, doncs segona part de l'àrtic que volem passar en companyia dels Catarres, la banda d'Aigua Freda i de Centelles també, que han publicat un nou disc després d'un any i mig, més o menys, d'aturada. I el passat cap de setmana, ho he dit bé, vau tocar el Cruïlla. Què tal? Com esteu? Nois, ens en falta una, ens falta la Roser. Sí, falta la Roser. Què passa, que us dividiu la promo o què? No, ens han abandonat. Perquè no paren, aquests nois. Ens han abandonat, ha hagut d'anar a València i per qüestions personals i no puc venir. Bueno, escolta'm, per exemple, aquí a l'Àrtic començarem vacances d'aquí una setmaneta o així, en tenim moltes ganes, però clar, els músics, a l'estiu, que és quan la gent normal fem vacances, vosaltres treballeu més que mai, i vaya estiu que us espera a vosaltres, perquè crec que no podeu descansar ni 4 dies seguits. No, i ara que ve l'agost serà mortal, perquè sembla que tenim 17 concerts, el qual vol dir que és pràcticament, bueno, cada dia sí, dia no, concert, i és una autèntica bogeria. Però estem contents, perquè això vol dir que tenim molta feina, clar, que agrada la nostra música i que tenim feina i podem treballar. Estem contents. Molt bé. Poques vacances en favor de construir una carrera que ja té una bona colla d'èxits. Hem mirat de resumir-la en un minut. Anem a veure què tal ens ha quedat. L'Èric, el Jan i la Roser són tres músics d'Aigua Freda i Centelles que cap al 2010 ens van presentar una xoni de Castefa que responia al nom de Jennifer. Des d'aquell moment, com ja he sabut, els Catarres s'han guanyat un lloc al panorama musical català, amb els seus aires pop-folk, 5 discos publicats i centenars de milers de fans a casa nostra i a l'estranger. Ara, en el cim de la seva popularitat, els Catarres, després d'un any i mig d'aturada per armar-se de cançons i melodies electròniques, tornen carregats de principis sòlids. I nosaltres hem volgut aprofitar la benentesa per convidar-los a l'Àrtic, on els nostres principis són insubornables, tot i que, si no els agraden, que no pateixin, que sempre els podem canviar per uns altres. Clar, comentàvem que els Catarres vau fer una aturada d'un any i mig, més o menys. De fet, crec que l'altra vegada que vau venir aquí al programa vau venir a explicar-nos-ho, que era quan vau treure... S'acabava just la gira del disc anterior. Clar, sempre sobta que un grup que està en un moment tan exitós decideixi parar. Bueno, és una mica precisament per això que dèiem, no? De tenir tants concerts, realment no teníem la necessitat de parar. Haguéssim pogut continuar, però portàvem 6 anys sense parar, sense fer pràcticament vacances, enganxant gravacions de discs, amb gires, i creiem que era necessari. Per un esgotament físic o psicològic? O sigui, en cap moment va perillar la continuïtat dels Catarres? No. Era més una cosa preventiva per no arribar a aquest punt, d'estar tan cansats de no voler tocar més, no? I també teníem la possibilitat i el privilegi de poder-ho fer, i vam dir, aprofitem aquest temps que tenim i fem altres coses, sortim dels Catarres una mica. Us heu anat veient durant aquest temps? Molt poc. No heu coincidit per la plaça del poble a fer el vermut? No, perquè quan un estava fora de viatge, l'altre arribava i... De fet, en 9 mesos ens hem vist molts pocs cops i pràcticament tots els cops que ens hem vist ha estat per gestionar coses del grup que teníem congelat, l'empresa que tenim i tot plegat. Però sí que era necessari fer aquesta parada. Després d'omplir totes les sales de Barcelona en una setmana, tot allò que vam fer, ja no sabíem... Bueno, ja va arribar una catarsis i va ser com parem un temps. I vam dir sempre que tornaríem. Des de la roda de premsa, quan ho vam anunciar, vam dir que tornaríem. El que passa, no sabíem si en 6 mesos, un any o 2 anys. Bueno, ho vau dir, ho heu fet, han tornat amb un disc carregat de cançons que estan tornant a funcionar molt bé, com per exemple Fins que arribi l'alba. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar amb el teu perfum. Mentre fora el món va donant voltes i riure fins que ens falti l'aire, memoritzar els racons del teu cos nu. Tan fora del comú. Fins que arribi l'alba és el primer single de Tots els meus principis, que és com es diu el vostre disc, que el veu presentar al març, més o menys, oi? Sí. Clar, principis es pot llegir de dues maneres, com a principis ètics o com a començament d'alguna cosa. Principis ètics sembla que en teniu, perquè just quan veu presentar el disc, que l'havíeu de presentar a les trenes de Girona, per la situació política del país, veu decidir cancel·lar el concert. Sí, ens van donar l'oportunitat aquesta de tocar al Terrat de Girona, que era un concert així molt màgic, molt especial, i que ens feia molta il·lusió, de portar molts anys perseguint-lo, volent-ho fer, i es va donar aquell dia que van detenir, em sembla que, no sé qui era, que havien detingut els càrrecs polítics, i bueno, va ser un drama,
i vam decidir que no calia, no, un moment, no era moment per divertir-nos i passar-ho bé i fer veure que no passava res i bueno, creiem que era lògic i des de l'organització també, o sigui que es va suspendre. Les coses des de llavors s'han mogut, continuen mogudes, eh? Com veieu la situació ara mateix? Clar, tu, Eric, tu vas arribant a les llistes de Junts per el Sí, tu t'hi repetiries o no? Si fos unitària, com era en aquell moment, sí. Sí, perquè jo crec en l'independentisme i crec en la unitat de l'independentisme, sí. Molt bé, va, tot i això, tot i que estan conscienciats políticament, les vostres lletres no són, podríem dir, explícitament polítiques. En aquest disc, per exemple, canteu l'amor, canteu la nostàlgia, que, bueno, que són coses que tots, del color que siguem, podem compartir. Busqueu conscientment ser transversals en les vostres cançons, arribar a un nen de petit, a una persona gran, a un d'esquerres, a un de dretes? No ho busquem. Ens surt una mica de natural escriure cançons així, no? I crec que les lletres és el denominador comú d'aquest disc amb els altres discos, perquè sí, musicalment és molt diferent. Sí, ara parlarem. Però com que les cançons ens surten així, és el que uneix aquest disc amb els altres, no? I per tant és també la nostra manera d'escriure les cançons. Ens surt una mica així de... No intentem res. Penso que és perquè també tenim gustos molt diferents entre els tres i sempre ens hem de posar d'acord, hem d'arribar a un punt mig que ens agradi als tres i això suposo que fa que també arribi a molta més gent, no? Com dèiem, i com deies tu ara, aquests principis del disc també es poden entendre com un començament. Els Canterres heu començat una nova època. Com deies, les lletres, la temàtica continua sent més o menys la mateixa, però l'estil musical ha variat una mica. Heu deixat de banda una mica més el mestissatge, el folk, i ara hi ha sons més electrònics, més guitarres elèctriques, un baix elèctric també. Bueno, creiem que era el pas que havíem de fer, no? Quan vam acabar la gira l'any passat ja teníem aquestes ganes d'incorporar altres coses, altres sonoritats, sí, i amb aquest disc vam començar a experimentar, fins i tot vam incorporar això que dius, no? Sintetitzadors, sons més electrònics, que no teníem idea al principi. Clar. I bueno, vam anar incorporant, ens va agradar com quedava, i les noves textures també ens agradaven, i ja vam tirar-nos a la piscina i vam dir, pues, tot el que faci falta, no? Segurament amb la música, per no estancar-te, has d'estar contínuament investigant. Sí, bueno, ja, no tothom ho fa, i també és lícit. Però nosaltres sí que crec que tenim el cul una mica inquiet, sí, no, amb aquesta cosa, i tots els discos anem fent coses diferents, sí, i cada cop tocant instruments nous i aplicant-los també al disc. I és essencial, jo crec, per la carrera d'algú que la seva inquietud sigui fer música, anar a provar coses noves, no? Perquè si no, en el fons, et sortirien tots els discos iguals, no? Heu escoltat grups nous, bandes noves que us hagin pogut influenciar en la sonoritat d'aquest últim disc? Que influenciar. I bueno, jo sempre penso que influenciar i t'influencia tot. El que t'agrada, el que no t'agrada, tot el que sents, no? Al final és una mica així. Però no som molt d'intentar emular coses que ens agraden. Però suposo que ho fem involuntàriament, no? I és una cosa que no pots evitar fer-la, suposo. El que no canvia, per exemple, és el vostre amor pel format físic, que aquest és molt especial també, que en cada CD, anava a dir disc, inclueu una Polaroid. Quants discos, per no, quants CDs tenen la mania amb els discos? Fugi. És una Fugi. Quants CDs heu tret? De moment 10.000, hem fet 10.000 fotos diferents. 10.000 fotografies diferents? Sí. Clar, perquè cadascuna és una i no hi ha negatiu, diguem. Exacte. No hi ha negatiu, clar. Sí, des del primer disc ja vam intentar fer les portades úniques, no? Sí. Per agrair la gent que comprava un disc que tingués un objecte únic. I en aquest disc se'ns va acudir que podíem fer-ho a través d'una fotografia, no? Perquè parla molt de moments, d'inicis de la vida, no? De coses, de records, no? I que més un record que Polaroids, que és un molt de la nostra època i que també és això, no? Que és un objecte fugi, únic. Fugi. Escolta'm, però no sé si vosaltres esteu, quan acabeu un concert, esteu quan es ven el merchandising i això, hi sou o no? A vegades hi anem, depèn de si podem o no podem, depèn de si tenim... Algú intenta anar sempre. Sí. Clar, i m'imagino que la gent us ve amb aquesta Polaroid a que els hi signeu. Fugi. És que costa, eh? Al final... Sí. No? Que això és molt xulo. Sí. De fet, bueno, és que és una mica com el que deien Joan ara, no? Que és una peça de col·leccionisme i com més única sigui, doncs millor. I amb el troquel també fa que cap portada sigui igual, no? Llavors, com que es veuen totes amb la tapa
o sigui, la foto fa que la canvi, la portada és molt xulo, perquè sortim en diversos moments de... en diverses sessions, amb roba diferent, tots es veuen diferent els tres, i és molt guai, això. Quants dies vau estar per fer totes les fotos? Quatre dies, jo crec. Dos caps de setmana. Sí. Molt bé, anem a veure com soneu en concert, així de bé. I de sobte mires com si tinguessis la resposta, la cura dels meus mans. Això va ser el dia 6 d'abril, 5.000 persones. Sí, a Poble Espanyol, Va ser molt maco, estàvem una mica nerviosos, també, perquè era el primer concert de tots i estàvem allà una mica amb els nervis, però va estar molt bé. Clar, el primer concert després de l'aturada, a més. Després d'un any i mig sense fer concerts, sí. I llavors això sempre es nota una mica, no? Estàvem una mica inquiets, però no, va anar molt bé, estem molt contents com va respondre la gent de poder omplir el Poble Espanyol, que és un privilegi que vingui tanta gent a veure't. Només començar la gira, que mai saps, no?, que et pots esperar. Molt contents i molt agraïts. Clar, amb els anys cada cop són més complexes els vostres concerts, cada cop en sou més. Crec que tota la banda, si comptem el tècnic de so, el tècnic de llums, en sou uns 14 més o menys, sí, sí. Tela, o sigui, sou una petita empresa. De gires, no sé si sí, això sí. Treu divertiment a l'assumpte o no, aquesta responsabilitat. Bueno, sí que t'afegeix responsabilitat, això és veritat, perquè clar, quan començàvem doncs era una mica un cachondeo tot plegat. Clar, era un hobby. Sí, i però ara clar, hi ha una responsabilitat, hi ha molta gent treballant, ja és serio, però també t'afegeix la possibilitat de que treballes amb molta més gent, coneixes amb molta més gent i es crea com una família, no? Hi ha un ambient familiar molt maco i estem molt contents amb aquest equip que hem trobat aquest any, és molt guai. Mm. Veu fer el concert al Poble Espanyol, heu tocat al Cruïlla, a la Clàunia, a Canet, també com va anar per Canet? Brutal, sí? Molt bé. Espectacular. Sí, sí. De fet, la gent que vulgui veure com han anat els concerts, tenim una llista al nostre canal de YouTube que anem penjant cada concert un vídeo resum. Ah, bueno. I està molt xulo. Allà vam penjar fa unes setmanes el vídeo resum del Canet i mola molt. De fet, esteu agafant imatges, he vist, dels vídeos resums aquests. Sí. No, vull dir, està guai. Escolta, i el concert de Cap Roig, com us el plantegeu? Doncs aquest perquè és molt especial. Perquè vosaltres podríem dir que sou una banda una mica multiformat. No sé si totes les bandes en el fons ho són, no? Multiformat, que t'adeques al lloc on t'adaptes al lloc on sí. Toques. Sí, aquest any, òbviament, anem enfocats a fer festes majors, molta festa, molts concerts de nit, festivals. Però ens podem adaptar i de sobte podem fer un Cap Roig, perquè tenim les cançons per fer-ho, diguéssim, tenim cançons més tranquil·les, tenim cançons més profundes, o millor, més balades, i podem canviar el repertori, òbviament farem una cosa més adaptada a l'espai, però no renunciarem a que tothom s'aixequi de la cadira i comenci a ballar, això no ho tenim claríssim. De tots els, perquè vosaltres heu voltat per mig món amb els Catarres, de tots els concerts que heu fet, si us en faig triar un, per especial, o per desastros, o per que sigui, quin triaríeu? Quin triaríem? És que hem tocat a la Xina, també. Hem tocat a la Xina, i de fet un de la Xina va ser molt divertit, però no sé si el triaria com al concert. El públic era xinès? Sí, sí. Sí, sí, absolutament. Cantaven les cançons? No. Però ballaven molt, i ballaven molt, i anaven molt a temps aplaudint. Això s'agraeix molt, també. No sé, jo si em quedaria en un concert, potser em quedaria amb el de la Mercè que vam fer el 2015, sí. Crec que era, que va ser molt gran i molt espectacular, però jo bueno. També em quedo amb aquest, crec que és el que hi havia més gent, que no sé, hi havia, segons la Guàrdia Urbana, 70.000 persones. I era brutal, saps? Pantalles a la meitat de la gent, dos, tres PEAs, era molt espectacular. Sí. I d'emocional, potser l'últim, el de l'última Déu, al sí. Final de gira de fa dos anys, el Rasmatàs. Parlem de la producció, perquè heu canviat la sonoritat, però no heu canviat el productor. No, bueno, és que productor tampoc ni... Bueno, sí, en part sí. Bueno, que us acompanya, que és guitarrista també dels Catarres, que us acompanya als concerts. Diguéssim que nosaltres fem una producció prèvia a nosaltres, que és pràcticament gairebé 100% del que surt després del disc, i després en David ens ajuda, després altres persones aquest any també ens han ajudat amb les guitarres, amb l'electrònica, amb els sons de l'electrònica. Però sí, en David Rossell sempre ens ha ajudat molt. Fins allà on no arribem nosaltres, ell doncs aporta, no?, tema d'harmonia, sobretot, coses que no, més tècniques, i ens ajuda molt també, ens dona una visió exterior, no?, que a vegades també està bé treure una mica el cap i deixar-te assessorar. Va, última part de l'entrevista, ja heu passat per aquí, és el qüestionari, que es diu el qüestionari, us diré una frase, m'heu de dir àrtic si és veritat o antàrtic si és mentida. Mm-hmm. Vale. D'una un o a no, com vulgueu. Bé.
encara us sentiu com el pitjor grup de la història. Àrtic o Antàrtic. Això ho dèieu, eh? És que ho érem. Heu millorat, no? Sí. Bueno, no sé si érem el pitjor de la història, però... Un curs intensiu, aquests anys. És que primer començàvem, és el que ha dit l'Eric, començàvem molt... Ens ho preníem molt en broma. ...de pitorreo, però ara ens hem posat molt les piles i crec que tenim un directe molt potent, molt ben pensat, amb molta gent treballant al darrere, un espectacle de llums molt bèstia. Ara estem allà. Estem allà, estem allà. Següent. La millor escola per aprendre música és el carrer. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Àrtic, sí, sí. Això és com tot, no? La millor forma d'aprendre qualsevol cosa és fent-la directament. Sí, sí. Llançar-te a la piscina i fer-ho, i oblidar la vergonya i les neguits i fer-ho. I després sí, ja nosaltres, els primers grups que teníem, tocàvem al carrer música viva, sí. I era un somni tocar a la plaça, però me recordo que flipaves perquè a vegades de tant en tant havia passat amb Quimi Portet i ens havia comprat una maqueta, passaven productors, et contractaven per algun concert, i tocaves allà al carrer i potser estaves un any preparant aquell concert al carrer, no? I això et dona moltes taules. Sí. I perdre la vergonya. Següent. L'heu perdut del tot, la vergonya? Això no és ara que... Antàrtic, Antàrtic. No del tot. Sí, no, a vegades sí, a vegades no. Va, següent. Sense YouTube, els catarres no existirien. Àrtic o Antàrtic? És difícil de dir. És relativa. No es pot saber, jo diria Antàrtic, perquè sí que devem molt de part de l'E. El primer èxit, diguéssim, que vam tenir, sobretot es va donar... Jennifer. Per YouTube, una combinació de xarxes socials, no? Del fet que es viralitzés a través de Facebook, sobretot, ens va donar la vida, això, i va permetre que els mitjans de comunicació s'hi fixessin, també, en la cançó. Però jo dic Àrtic perquè crec que... Vale. Tu dius Àrtic i jo dic Antàrtic. Sí, perquè crec que els catalans existiria igual, perquè... Probable. Ja les ganes ja hi eren i el grup... Potser no haguéssim pogut viure d'això, però de ser-hi seríem, jo crec. Sí, això sí. Mai us heu sentit censurats per la vostra música, Àrtic o Antàrtic? O sigui, mai heu patit la censura. Antàrtic, no? De fet, jo crec que ens han censurat en algun lloc. A Mallorca, el PP ens va censurar amb tot les manifestacions del trilingüisme, de la llei del trilingüisme. Van utilitzar Seguirem lluitant una cançó nostra i no la van prohibir a no sé on. Alguns van prohibir que sonés a segons... cançons nostres. Personalment no, perquè, vull dir, per molt que no toquis una cançó, la toques si vols, no? Vull dir, però sí que hem patit coses així estranyes, no? De que no deixin sonar les teves cançons a alguns llocs. Això sí. Nois, catarres, que vagi molt bé i que passeu molt bon estiu. Moltes gràcies. Gràcies.